Avui, dia de Sant Jordi, ha començat a les Illes Balears la Fira del Llibre. A Palma reunirà enguany pels carrers del centre un total de 52 paradetes. Des de les 8 del matí fins a les 8 del vespre, ciutadans i visitants podran gaudir d'una jornada dedicada a la cultura. Han estat molts els que han volgut passejar pel centre de Palma, que s'ha omplit de llibres i que, a més, els han pogut trobar amb un 10% de descompte. De fet, els llibreters esperen molt bones vendes. Anem cap al centre de Palma, on s'hi troba Miquel García. Miquel, bon dia. Quines són les previsions? Què tal? Bon dia. Doncs, com bé dèieu, el fet que aquest dia de llibre hagi caigut enguany en dissabte ha fet que l'influència de públic hagi estat major que altres anys. Això sí, haurem d'esperar fins al final de la jornada per saber si aquesta influència de públic es tradueix efectivament en un augment de vendes. Com dèieu, prop de 50 llibreries i entitats han omplit els carrers del centre de Palma d'estocatge de llibres i també de les darreres novetats editorials. Per això, aquí poden trobar tot tipus de llibres, llibres infantils, també assajos, llibres d'història i també llibres d'il·lustracions. En tot i en permís dels altres autors, hem de dir que l'autor protagonista enguany és Ramon Llull. Aprofitant que se celebra l'any lulià, l'Ajuntament de Palma ha organitzat per avui l'activitat que se diu 7 hores amb Ramon Llull, que és una lectura que durant 7 hores protagonitzen tant personalitats conegudes com la gent que se vulgui afegir i, com dèiem, el que faran serà llegir textos de Ramon Llull. L'activitat ha començat a les 11 del matí a l'interior de i ho ha fet amb la presidenta del govern, Francina Armengol, i també José Ila, el batle de Palma. Aquesta mateixa lectura s'ha traslladat també aquí on ara estem, a la plaça Major, que és una lectura que s'ha duit a terme en llengües estrangeres. Així hem pogut escoltar els textos de Ramon Llull en llengües com, per exemple, l'euskera, anglès, francès o l'alemany. Caminar avui pels carrers del centre de Palma és fer-ho entre turistes i sobretot entre molts de llibres. Més de 50 paradetes entre llibreries i entitats participen d'aquest dia del llibre a Palma, on hi podem trobar des de les darreres novetats editorials fins a llibres clàssics. Ramon Llull, bé, el manco de la meva època ho veies en el batxiller de molt de passada. En canvi ara, en la comissària que tenim, que és la Maribel Ripoll, que ha fet una introducció en Teodor Suau, fan llibrets molt amens, molt petits, que entres a dins la figura d'en Ramon Llull i t'apropa. Com sempre, com cada any, m'han tret una selecció de tot el fons editorial. I principalment, m'ho ha alegrat molt d'haver pogut reeditar les rondalles precisament ara per Sant Jordi. I es dia acompanyat en el final i esperem que segueixi així. Entre els lectors n'hi ha que tenen clar allò que cerquen. Molts d'altres, però, trien segons l'oferta. No podem comprar tot el que demanen, han de triar un. Ell ha triat i ell encara no ho té clar. Ens regem, més que cercar un llibre de best-seller, de llistes, avui surt, primer de tot s'ambient, i segon, pues, algo especial, algo que digui, ara m'ha cridat l'atenció aquesta edició petita on havia comptat en Ramon Llull, perquè s'ha enllulià i algo s'ha de comprar, i segurament me compraré algo d'en Ramon Llull. L'autor protagonista d'aquest dia del llibre és en Ramon Llull, per això des de les 11 del matí i fins a les 6 del capvespre es du a terme una lectura de textos de Llull, i que avui ha encetat la presidenta del govern, Francina Armengol, i també el batle de Palma, José Ila. Molt complicada, sí, perquè en català medieval no és fàcil, però bé, jo crec que val la pena també posar en valor una figura com en Ramon Llull, i fer-ho amb 7 hores contínues de lectura pues és una demostració que és un dels autors més importants que ha hagut a nivell internacional i, des de luego, en llengua catalana. I també convidar a tothom a que faci una passejada, sobretot que faci una compra d'un bon llibre i que, sobretot, en faci lectura després d'aquests llibres. Quan un aprèn a llegir de petit, ho fa tota la seva vida. No? Jo crec que això també és molt important. Ho explicaré una vegada més. Aquesta mateixa activitat es celebra també a la plaça Major amb una lectura en llengües estrangeres. I d'altra banda, Inca, llibreters i floristes de la ciutat han omplit la plaça d'Espanya després del mal temps que varen patir ahir hora baixa. 9 paradetes han oferit les darreres novetats literàries. Els més venuts avui han estat els contes infantils, però els lectors més consolidats apostaven pel Premi Sant Jordi 2015, La vida sense la Sara Amat, el Pep Puig i el darrer Premi Ramon Llull, La filla del capità groc de Víctor Amelà. Entre ahir i avui s'han organitzat
organitzat més de 40 activitats que culminaran avui a la baixa a les 7 amb una lectura poètica a la fàbrica Ramis. I ara baixa, inesperadament, mos va fer un cop de fibló dins la plaça i que mos va tirar alguns tendalls damunt el palco i tot. I alguns llibreters ja han sortit perdent. Els adolescents també surten bastant, els d'After, els de Forever, dels Gemeliers, això també els adolescents els encanta. I bueno, un poquet això és el que més mos demanen avui. Cercam algun conte per nit i un altre per jo perquè som mestre i aprofitam per fer una volteta per aquí i bueno, cercar coses guapes. I una de les novetats del Dia del Llibre a Menorca és la recuperació de la plaça de la Catedral de Ciutadella com a lloc per celebrar aquesta diada. Laura Sánchez, com se celebra aquest Sant Jordi? Bon dia. Fins a 8 llibreters i 9 entitats han sortit al carrer per vendre les darreres novetats editorials aquí a la plaça de la Catedral de Ciutadella. Al llarg del matí aquesta plaça ha estat abassada gent. De fet, a hores d'ara encara hi ha algunes persones, tot i que és l'hora de dinar. I com, òbviament, és el Dia del Llibre, també han instal·lat uns panells aquí al costat de la catedral on la gent ha pogut escriure un conte i l'artista Sílvia Vivó ha anat il·lustrant-lo amb imatges. Aquesta ha estat una de les activitats que més ha cridat l'atenció, igual que els contacontes que han anat acompanyats de música. Avui és el Dia del Llibre, avui és Sant Jordi i a Menorca, tal com es fa a Catalunya, també es regala una rosa. Segons l'Associació de Floristes, Menorca és l'illa on més roses es venen avui. Ens diuen també els llibreters que la majoria de la gent ve amb un títol concret, però n'hi ha d'altres que cerquen i trien i que s'està venent molts llibres per al jovent. I qui encara no hagi comprat ni un llibre ni una rosa, que no es preocupi, tenen temps fins a les 10:30 de la nit, que és quan els llibreters tancaran les seves paradetes. I hem fet un conte i l'hem fet créixer amb la gent. Què passa? Estan molt d'adults, ens ha sorprès perquè fiaven només fiets i els adults s'han engrescat. I jo, així com escriuen una història, la vaig il·lustrant. Sí, va canviant cada any. No només són llibres, també fa ganes de participar d'aquesta manera. De fa imaginar, molta imaginació, dibuixos. Aniré fullejant i sobretot pels fiets i qualsevol cosa, suposo que també farem arribar a sa mare. Jo crec que la gent que vol o que tenia la intenció de regalar algun títol en concret, ja hi anava o el venia a buscar els dies anteriors. Avui la gent ve, remena una mica el que tenim per aquí a la botiga i s'emporta el que li sembla que pot agradar més. I a Eivissa, per celebrar la Diada de Sant Jordi, s'han instal·lat parades de venda de roses i de llibres al passeig Vara de Rei. També s'hi han organitzat diferents activitats. Allà s'hi troba la nostra companya Sònia Moreno. Bon dia, Sònia. Què hi podem trobar a aquest passeig? Bon dia. S'han instal·lat una trentena de parades en les quals llibreries, editorials i associacions mostren les darreres novetats editorials. Avui es tracta d'un dia molt important pels llibreters, ja que, segons asseguren, poden tenir un augment del 80% en les vendes respecte a un dia normal. Enguany també ha notat un augment dels llibres en català i dels autors locals. De fet, l'Ajuntament ha instal·lat un envelat en el qual fins a 23 autors, la majoria d'ells de l'illa, signaran les seves obres. També hi ha altres activitats, com un contacontes per als més petits, o la primera mostra de microrelats Ciutat d'Eivissa. S'han exposat una sèrie de microrelats bilingües en català i en altres llengües si l'autor no és catalanoparlant. Els actes es completaran aquesta tarda amb un espectacle d'esperitrons i capgrossos i també amb una exhibició de ballpallers a càrrec de la colla de Sa Bodega. A les parades, a part de les roses, podem trobar avui tot tipus de llibres. Els llibreters asseguren que entre els més demandats hi ha la novel·la històrica, l'eròtica i els llibres infantils, però sempre n'hi ha uns quants que es venen més que la resta. Història d'un canalla de Julio Navarro i Posteguillo con su tercera parte de la trilogía de Roma. Y luego también clásicos. Los clásicos también en Sant Jordi se suelen regalar, hay ediciones muy bonitas. Molta cuina saludable, molta autoajuda, de Mònica Aydana Elsa Ponset,
Pablo Coelho. Enguany hi ha més presència de llibres en català i d'autors de l'illa, com Ben Clark o Joan Lluís Ferrer. Les editorials d'Eivissa també tenen llibres preferits pels lectors. El que més èxit està tenint de lo que hem tret enguany és aquest de viatges a Eivissa, de fotografies d'en Pere Català i Roca. Entre els compradors hi ha fidels al llibre tradicional, però molts reconeixen preferir el format digital. De fet, el nombre d'aquests lectors s'ha triplicat a Espanya en els darrers 4 anys. En digital normalment ja vas, busques i trobes tot el que sense haver de buscar, ja trobes tot. No tengo tiempo a lo mejor de estar pegada al libro y sin embargo si el móvil siempre va contigo o el ordenador, lo descargo. Hasta para leer periódico o cualquier revista la leo desde el móvil. Els aspectes més valorats d'aquests dispositius són l'augment de les pantalles, la qualitat de la imatge i l'aparició d'aplicacions que faciliten la lectura.